El passat divendres 15 de juny, l'AMPA de l'Escola El Solell va organitzar la seva popular festa de fi de curs. Cada any, el sopar i festa de final de curs de l'AMPA es realitzava al pati de l'escola, on tothom podia accedir sense problemes als lavabos i on no calia tallar cap carrer del poble per poder desenvolupar la festa. Aquest any, però, a causa de les obres d'ampliació a l'escola, el típic sopar al qual hi assisteixen pares, avis i fills es va dur a terme al carrer Pirineu, justament per on s'accedeix a la part posterior del poliesportiu municipal. Enguany, i de manera extraordinària, es va decidir celebrar la festa en aquesta ubicació per evitar la problemàtica que suposaria accedir al pati de l'escola actualment, ja que caldria travessar tot l'interior del mateix col·legi fins a arribar a la pista. A més, també es va decidir fer-ho al carrer Pirineus per la facilitat i comoditat que els oferia el poder fer ús dels lavabos inferiors del poliesportiu. Aquesta festa, que és per als socis de l'AMPA, és de caràcter totalment lúdic i està dirigida sobretot als alumnes. Per a ells, el fet de poder gaudir d'una festa d'aquest tipus amb els amics, companys de classe, professors i amb els propis pares i fer-ho, a més, de nit, és una celebració molt especial. Els nens i nenes es passen la gran majoria del temps corrent amunt i avall, jugant o exhibint al públic els balls que han assajat per a aquesta ocasió especial. Molts dels alumnes de les diferents classes del Solell es van atrevir a pujar a l'escenari i oferir diverses coreografies. Així ho van demostrar, per exemple, les alumnes de primer A i primer B. I les mares i els pares, esclar, encantats. E passou a menina mais linda.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, eu quero ouvir só vocês agora. Nossa, assim você me mata. ai, se eu te pego, Se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Alguns dels alumnes que a partir del curs vinent cursaran cinquè de primària, molts d'ells alumnes de les classes de salsa fetes al poliesportiu, també van oferir la seva coreografia a tots els pares i mares presents a la festa amb una música molt animada.